I Castelló es prepara per a rebre 50 pilots francesos que recreen la històrica ruta de correu aeri que connectava Europa amb la resta de continents. Entre els participants, el renebot d'Antoine de Saint-Exupéry, l'autor del Petit Príncep, una aventura que els escolars de Castelló no s'han volgut perdre. Volé por todo el mundo. Al 1935, el pilot i escriptor Saint-Exupéry va tindre un accident aeri real en ple desert del Sàhara, on el va rescatar un beduí. Va ser este home que li va inspirar un dels grans personatges de la literatura universal, el Petit Príncep. En este col·legi de Benlloc han desenvolupat un projecte educatiu al voltant d'esta obra basat en la lectura i la música. Varios recursos didàctics que inclou el projecte, que són cançons d'un musical, que és el Petit Príncep, que ho estan fent en Barcelona. Després estem treballant també la banda sonora de la pel·lícula. Els xiquets estan molt il·lusionats perquè podran conèixer el renebot del conegut escriptor. Desitjant de conèixer-lo i de parlar una mica amb ell. Ell serà un dels participants en l'expedició de 50 avions de la ruta que connectava Europa amb Àfrica i Sud-amèrica durant la Primera Guerra Mundial i que enguany complix un segle. Demà aterraran a Castelló, provinents de Fes, el Marroc. La ciutat francesa de Perpinyà serà la pròxima i última parada.